I em sumo a tots els agraïments fets pels meus companys, a tota l'organització que ens ha permès avui celebrar aquesta segona jornada de mesures penals alternatives. El Toni i jo ens ocuparem de presentar-vos el que és el tema de la resiliència i hem estructurat, que ha estat un dels tres temes que hem treballat durant aquest any en aquesta plataforma de la nostra comunitat de pràctiques, i hem estructurat la presentació en quatre punts. El primer punt, una petita introducció en per què en el marc de la nostra COP decidim treballar la resiliència. L'altre, per què entenem per resiliència, i posteriorment farem al·lusió a dos treballs d'investigació pioners que en definitiva ens donen el que és l'essència de la resiliència. Posteriorment entrarem ja directament al que és la resiliència del delegat i ens basarem en dues fonts. Una, l'estudi europeu que es va fer durant l'any 2012-2013, on es va treballar la resiliència del delegat, i dos, la més important, totes les aportacions que s'han realitzat en plataforma durant aquesta segona edició. Agrair la primera cosa, vull dir, totes aquestes aportacions, perquè sense aquestes aportacions hagués estat molt complicat, vull dir, poder fer una anàlisi, vull dir, tenim unes aportacions que venen de primera mà, i totes aquestes aportacions les hem recollit a través de la pregunta què és un bon dia pel delegat i què és un mal dia pel delegat. I a través de l'anàlisi d'aquests continguts i una comparativa amb els resultats que es van treballar allà a Europa, arribarem a unes conclusions i a unes línies de futur. Bueno, en la primera reunió de la COP ja vam tenir molt clar que volíem estudiar la resiliència. Per què? Principalment per tres motius. El primer motiu va ser que és un tema, és un eix transversal i primordial, perquè implica la capacitat necessària que ha de tenir el delegat per treballar en situacions de gran complexitat. El segon motiu perquè és necessari abordar el tema del benestar dels delegats, perquè ens trobem en el dia a dia amb situacions complexes, situacions, vull dir, que poden esgotar, produir desgast emocional i estrès. I el tercer motiu és perquè a nivell europeu ja es va veure, vull dir, aquesta necessitat, i de fet durant l'any 2012-2013 es va considerar una professió relacionada amb importants fonts d'estrès i que incidien significativament en la càrrega del treball i en el desgast emocional. Així, durant l'any 2012 i 2013, en el marc de la Confederació Europea de Probation, es va realitzar el projecte Esport, Resiliència al Delegat a Europa, i on van participar diferents països d'Europa i des d'aquí, des de Catalunya, amb la nostra àrea de mesures penals alternatives, departament i les tres entitats que hi col·laborem amb la gestió dels programes d'execució de mesures, APIP, INTRES i la Fundació IRES. I que tot el que és el tema aquest us ho presentarà el Ton, perquè és el que va estar present tant en l'elaboració del projecte com en la jornada final que es va fer el 2013, junt amb altres companys de les diferents entitats. Però què entenem per resiliència? La paraula resiliència ens arriba del món de la física i expressa la capacitat d'un material de recuperar la seva forma original posteriorment haver estat sumès a altes pressions. Si adaptem la definició aquesta al camp de treball del delegat, ens trobarem, aquí teniu una definició que és molt complicada, molt difícil, jo vaig intentar esbrinar, veure com la podia explicar, i vaig veure que era, necessitaria mitja hora i sense acabar el temps per fer el que és l'exposició. Però és molt interessant, és a dir, realment és, entra molt en els diferents aspectes que hauríem de tenir en compte. Hem fet una més planera
i l'hem definit com la capacitat del delegat de fer front, adaptar-se i desenvolupar-se davant les situacions difícils i crítiques que gestiona. Les diferents... Així com nosaltres en el 2012, així com Europa en el 2012, vull dir, ja es va treballar, ja es va veure la necessitat d'estudiar la residència del delegat, vull dir, ja molt anteriorment hi ha moltes disciplines que s'han ocupat de treballar aquest tema. Moltes investigacions a internet i trobareu realment, vull dir, tot el que voleu buscar sobre aquest tema. Però sí que el que veiem és que hi ha una sèrie de definicions que tots els investigadors comparteixen, que són la definició de resiliència com la capacitat d'afrontar, superar i sortir més enfortit de les adversitats, la capacitat de protegir la pròpia integritat sota pressió, un procés dinàmic que té com a resultat l'adaptació positiva en contextos de gran adversitat. Saavedra, en el 2004, va fer un estudi, és un psicòleg xilè, sobre els factors que ens fan ser més resilients. Quins són els factors que ens fan ser més resilients? Els va dividir en dos, en els interns i els externs. Els interns són els que depenen més de nosaltres. I tenim realitzar un servei a les persones a una causa. En respecte a aquest, el fet ja de realitzar la professió que realitzem és ja un factor que ens protegeix i que, a més, vol dir que som resilients, perquè si no, el treball del delegat i el treball de les persones que treballen en el món de la justícia, amb totes les adversitats que es troba, seria difícil de poder continuar-lo. I tots els que estem aquí portem bastants anys, vull dir, en aquest treball. Estratègies de convivència, sentit de l'humor, control intern davant dels problemes, confiança en si mateix que et porta a una autonomia, a una flexibilitat. La capacitat aquí posa per aprendre i connectar amb els aprenentatges. Aquí diríem la capacitat per voler aprendre i penso que, vull dir, que això és una de les coses, vull dir, que hem de tenir molt en compte, que és important pensar que sempre, vull dir, estem aprenent i aprenent de tots els que tenim al nostre voltant. La capacitat de fer-se preguntes a si mateix i donar-se una resposta honesta. Potser la resposta honesta no som capaços de donar-nos-la, però almenys si ens fem preguntes a nosaltres mateixos ja és un pas endavant. Després tenim els factors externs, vull dir, que afavoreixen, vull dir, els ser resilients, que no depenen tant de nosaltres, però que evidentment hi podem contribuir, que són l'ambient càlid que promou els vincles, el foment dels valors prosocials, ja totes les persones que treballem, vull dir, en aquest camp, vull dir, tenim aquests valors, els límits clars, el compartir responsabilitats. Compartir responsabilitats, vull dir, podem posar un exemple, per exemple, de... Vull dir que tu fas un informe en el qual, vull dir, és un informe diferent dels habituals, vull dir, més complicat, el fet de poder-ho comentar, vull dir, amb un company, amb un coordinador, i et fa sentir que, vull dir, que aquest informe va bé, tu ja et descarregues d'aquesta responsabilitat. Jo crec que això és important, que ens aprenem també a descarregar una miqueta de responsabilitats, perquè tenim molta, molta responsabilitat i, com veureu, en totes les aportacions, un dels temes que surt més i per tenir un bon dia és poder aconseguir el que t'has proposat i sentir-te responsable del que estàs fent. Lideratges clars i positius, això ho entenem, i la valoració de les competències específiques de cada persona. No vull deixar de fer al·lusió als primers treballs d'investigació que es van realitzar als anys 60 i als anys 70, n'hi ha molts, però si ens hem fixat en aquests dos treballs d'investigació ha estat perquè precisament van ser els primers i les primeres investigacions sobre un tema en concret sempre pensem que ens donen realment l'essència d'aquest concepte. Després ho anirem aplicant, ho anirem desenvolupant, però sí que ens donen l'essència. Aquests dos treballs d'investigació van ser un centrat en l'àmbit de la pobresa,
el de l'Emi Werner i el Ruth Smith, i l'altre el de Garmesi en l'àmbit de la patologia mental. Aquests estudis van demostrar com davant les adversitats les respostes dels éssers humans podien ser diverses i no havien de comportar inevitablement un dany psicològic, sinó a més podien resistir al fet traumàtic i sortir-se'n més enfortits. Entrem ja a la residència del delegat, fet aquesta introducció, i ens hem basat en dues fonts. Per una banda, les vostres aportacions en relació al que és un bon dia i que és un mal dia, i per una altra banda, l'estudi europeu, els factors d'esport. La metodologia que hem utilitzat, per una banda, ha estat tota una sèrie de documents en relació amb aquest tema que es van penjar a la plataforma. Les preguntes aquestes, que és un bon dia per a tu i que és un mal dia per a tu, i aquestes preguntes les hem recollit de dues maneres. Una, a través de la plataforma, que les persones hi han participat individualment, i altres a través del treball dels entusiastes, que a través de les reunions d'equips van recollir totes aquestes aportacions. Després hem agrupat aquestes aportacions en 6 eixos. Hem de dir que les aportacions han estat més de 150, que realment són moltes, i hem identificat uns eixos que podien agafar el contingut d'aquestes aportacions, que després us farem veure. Finalment, els hem relacionat amb els resultats obtinguts a la investigació esport. Bé, els eixos que hem identificat han estat les emocions, sensacions, coordinacions externes, objectius, les competències personals dels delegats, l'organització i l'espai físic i entorn. Els eixos més significatius pels delegats han estat, tant per tenir un bon dia com per tenir un mal dia, les emocions i els objectius. És a dir, que totes les aportacions, la gran part de les aportacions, han anat dirigides a aquests dos eixos, emocions i objectius. És a dir, gestió d'una emoció, reconduir una situació, sentir-se acompanyat, l'assoliment dels objectius marcats. Ens en fem un exemple d'aquests dos eixos amb les aportacions literals que algú de vosaltres reconeixerà que és seva. Tota la resta d'aportacions, només per ajustar-nos al temps marcat, totes les aportacions dels diferents eixos les trobareu ja en la carpeta d'MPA d'escaneig, que es penjarà un d'aquests dies, i ara en aquests moments sí que us explicarem el de les emocions, que la definim com un sentiment o la sensació que experimentes davant d'una situació. Pel delegat, que és un bon dia, un esmorzar amb els companys ple de rialles i emocions, rebre una bona valoració de la feina feta, poder compartir amb els teus companys sensacions, malestar, bones i males experiències del dia a dia de la feina. Un mal dia, inversió de moltes energies i el resultat ha estat mínim. Quan saps que hi haurà canvis però no saps quins. Sensació de no tenir controlats els casos, d'aquí la responsabilitat que comentava abans. Quan el penat et descarrega la ira i o la frustració. Bé, d'aquestes, veieu, passa-la d'abans, sisplau. Hi han hagut 33 aportacions, 21 en relació amb un bon dia i un mal dia, 12. Passem a la segona. Els objectius són les metes que el delegat es proposa per aconseguir que la pena o mesura penal alternativa imposada es compleixi i tingui un sentit pel penat. A un bon dia, quan el penat manifesta que li ha estat profitosa la mesura. Quan tanca una vinculació d'un cas d'un perfil complicat i finalitza amb èxit la mesura. Quan s'estableix un vincle amb el cas que serveix per millorar altres aspectes diferents de la mesura penal. Un mal dia, imprevistos del dia que impedeixen fer la feina que s'ha planificat.
Sento que tinc molta feina i no controlo tots els casos adequadament. Expulsió d'un recurs. Fuga d'un centre sanitari. La falta d'assistència als usuaris, als programes formatius i tot el que això implica. I ara, posteriorment, el Ton us presentarà tots aquests factors de l'estudi esport. Vale, bueno, primer, agrair la participació a la plataforma i encoratjar-vos a seguir participant. Vale? Que sense això no s'hagués pogut fer aquesta presentació. Bueno, jo us parlaré de l'estudi esport, que es va dur a terme pues, a Europa l'any 2012 i 2013, i que vol dir bueno, Sustaining Probations Officers Resilience in Europe, val? Suportant la, bueno, donant suport a la resiliència dels delegats a Europa. No? És un projecte que es va desenvolupar per abordar la qüestió del benestar dels delegats, i que va tenir l'aportació del Departament de Justícia gràcies a, pues, al treball del subdirector general d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil, així com d'una comissió que es va crear a tal efecte, formada pues, per el Tomàs Astorga i la Laura López d'Intres, la Isa Hernández i la Cristina Sánchez d'Aires, i el Nacho Pardo i jo mateix de PIB. No? Els resultats d'aquesta comissió ja es van comentar en una altra sessió aquí al CECFE i estan penjats a la plataforma, o sigui que els podíeu consultar allà mateix. Jo ara em focalitzaré en l'estudi Espore i bueno, en dir pues, el buidatge que hem fet de l'estudi aquest que vam fer i que va comportar la participació d'una mostra de 547 delegats judicials de 4 països, Letònia, Estònia, Holanda i Bulgària. I bueno, dir-vos que aquest estudi es basa en l'Stress Shield Model, que bueno, és el model de l'escut contra l'estrès, que es basa en avaluen la resiliència com a resultat de 3 factors, que són la capacitat d'adaptació, el creixement personal que, com a efecte d'haver patit una situació d'estrès i la satisfacció laboral. Aquests 3 factors serien la conseqüència d'una sèrie de conceptes que són els que us parlaré jo ara. Vale? L'estudi té una sèrie de limitacions per com es va dissenyar i ells mateixos encoratgen a fer més investigació. No? El tipus d'estrès que té aquest model, l'Stress Shield Model, és un estrès més orientat cap a altres àmbits professionals com seria la policia, els bombers, que tenen situacions d'estrès més agut. Pues, d'estar en situacions de delictes, d'accidents, de trànsit i tal. Llavors, una de les aportacions que fan és que no hi ha cap model que s'adapti a l'estrès al que estem sotmesos nosaltres, d'acompanyament a estils de vida pues, una mica pues, disfuncionals o consums que són més perllongats al llarg del temps i que seria un estrès no tan agut com crònic, no? El que estem sotmesos. Una altra limitació que té és que és un estudi que estudia la resiliència en un moment donat. Llavors, la bateria de proves que van passar aquests 547 delegats doncs estudien la resiliència en un moment donat. No permet fer anàlisis causa-efecte perquè no és un estudi longitudinal. O sigui que encara hi ha àmbits d'investigació pendents de fer. Bueno, doncs ara ja començaré a parlar dels conceptes que van sortir en aquest estudi. El primer és l'apoderament, que tot i que no surt com a resultat, doncs es va sorprendre, però no va sortir com un factor determinant, potser pel disseny que van fer de l'estudi, però sí que va sortir important, com a important dintre d'un altre concepte, que és el factor organitzacional. Bueno, l'apoderament té 4 factors, que és la significació, el sentit, que és important que, doncs, que tinguem la idea que va en línia amb la feina que fem, la significació que li donem nosaltres a la nostra feina, la competència, que és la creença que tenim nosaltres en les nostres capacitats, la tria o elecció, que és aquell pensament que ens indica que el que fem és perquè nosaltres ho determinem així, i l'impacte,
que és la sensació que tenim que nosaltres podem tenir una influència en com funciona la nostra organització. Propostes de millora respecte al projecte, respecte a aquest punt, doncs seria premiar el rendiment innovador o inusual, mantenir alta la motivació i l'interès per la feina a través d'auditories periòdiques i promoure una autonomia adequada o adient del delegat, no? Supervisada, però autonomia. Dos factors més serien la confiança mútua, que això té a veure amb les relacions que tenim amb terceres organitzacions o persones, doncs entitats, els mateixos penats, els jutjats, val? I que parteix de la base que sempre estarem més disposats a treballar quan tenim la sensació de que les persones amb qui treballem són competents, no? Llavors, dintre d'aquest àmbit, doncs seria una proposta de millora, doncs, treballem en una feina que sovint té moltes coses burocràtiques i que hem de fer moltes coses, doncs, bueno, fomentar el màxim d'autonomia vers aquesta burocràcia, doncs vindria a fomentar, doncs, la capacitat d'adaptació i la satisfacció laboral, no? Els rols i les funcions clares de cada actor que intervenim també vindrien a afavorir aquests dos factors. I bueno, les relacions entre iguals i la supervisió, que bueno, relacions entre iguals és una font primària de benestar, ens ajuda pues, a superar pues, moments d'estrès que hem viscut durant el dia, pues, comentar-ho amb els companys, aprendre l'aprenentatge vicari, no? de les bones accions que fan els nostres companys. Llavors, com a propostes de millora, pues, potenciar els processos d'intercanvi d'informació i suport que ajudin a mitigar els efectes d'esdeveniments traumàtics, no? Pues, la presència de mentors per la gent que comença, no? Pues que tingués pues, un mentor que l'ajudés a començar, a arrencar. L'ajuda especialitzada, que pogués venir de fora, algun, no sé, telèfon per poder trucar si estem passant pues, un mal moment, o... i valoracions també periòdiques del benestar dels delegats. Aquestes serien propostes del projecte per millorar aquests dos conceptes. Dos factors que s'han mostrat com els més importants per determinar la satisfacció laboral són el clima organitzacional i les característiques físiques del lloc de treball. El clima organitzacional vendria donat per quatre factors: l'estil de coordinació, l'apoderament, la càrrega de treball i la comunicació. I les característiques físiques de treball doncs tindrien tres factors: les instal·lacions, com la seguretat, el tipus d'espais que disposem, que això sí que hem trobat que per Catalunya doncs hi ha molta variabilitat en funció de la seguretat, l'organització de la feina i la flexibilitat, o sigui, si tenim varietat de tasques, si se'ns permeten els descansos, si ens podem organitzar el dia a dia una miqueta com nosaltres volem, i les característiques ambientals del lloc de treball. O sigui, el soroll, si tenim prou espai per estar, els ordinadors, que de vegades fallen, no? Vale. Dos factors més. L'últim factor seria la personalitat. Destaca la importància de dues característiques, que seria la meticulositat o la persistència. Te poso la paraula en anglès perquè de vegades la traducció és difícil, que diuen que és un factor que afavoreix la resiliència, i l'estil d'afrontament distanciat o la desafecció, el saber donar un pas enrere quan estem davant d'una situació que pot ser estressant. Aquests dos factors són importants per també la satisfacció laboral i la capacitat d'adaptació. I des del projecte doncs, defensen la creació d'un perfil psicològic del delegat per tal de poder identificar fortaleses i vulnerabilitats i poder pues, supervisar i ajudar més i millor els tècnics. Bueno, ara també amb la idea de que veieu la importància de les aportacions que heu fet a la plataforma, també mirarem d'aquests sis conceptes de l'estudi esport, pues, dos d'ells en els que hi havia més representativitat. No llegiré tot perquè ens aniríem fora de temps,
en relació a la confiança mútua, a la importància de les relacions externes, les aportacions que heu fet en relació a com ens afecten en el dia a dia, no? He seleccionat un parell de bon dia i de mal dia, pues, en relació a la importància de les relacions externes. Pues un bon dia, pues, aconseguir contactar i coordinar-se amb els professionals dels centres on compleixen els penats, la sensació de que anem tots a una, no? Això, pues, ens fa sentir bé. Una altra seria quan coincideix la valoració d'un cas que fem amb els professionals terapèutics referents, no? Pues això també ens fa sentir bé. Un mal dia, pues, seria que les entitats que no col·laboren correctament i s'eternitzen les gestions no ens permeten avançar en el compliment, o les resolucions contràries per part dels jutjats al nostre criteri, que també, pues, de vegades ens fan retrocedir en l'execució de la pena i bueno, ens afecten al nostre dia a dia. Un altre bloc d'aportacions que s'han fet a la plataforma i que s'han associat a l'estil d'afrontament distanciat del que parlava el projecte Espore. Pues un exemple de com afrontem els problemes de l'estil d'afrontament distanciat o la desafecció de la que parlàvem, pues això, quan aconseguim que el penat doni la volta, no, a la mesura, i que li vegi la part positiva i que li aporti a ell un creixement personal. No són molts, però quan aconseguim, la veritat és que ens fa sentir molt bé. Pues, també aquells dies, no, en què, tot i que hi hagin variables negatives o inputs negatius, pues, aconseguim reconduir-les i tirar cap endavant l'execució de la pena. També està molt bé. Com a mal dia, pues, les expulsions, no, la manca d'assistència que parlava abans la Pilar, quan veus que l'usuari no té possibilitats de sortir-se'n i la impotència davant situacions complexes. Tenim ara moltes penes llargues, gent que està molt desestructurada, consums que ens han, no, pues, cognitivament ens han deixat molt tocats, i hi ha vegades que, no, que ens falta, no? O sigui, no sabem que, com podem ajudar aquestes persones. I això, pues, és una mica frustrant, no? I així s'ha reflexat a la plataforma. Bueno, després, aquests factors amb els eixos els hem relacionat i hem vist certa correspondència. Aquestes línies són una mica orientatives, perquè de vegades, pues, algun factor afectaria més d'un eix en els que hem agrupat les aportacions. Però sí que hi ha certa correspondència entre els factors o conceptes de l'Espore i l'eix en el que hem agrupat les aportacions que heu fet a la plataforma. Hi ha d'altres aspectes que hi havia a l'estudi Espore i que no s'han vist reflectides en els comentaris que s'han fet a la plataforma, perquè també, o sigui, pues, com hem fet aquestes aportacions a la plataforma, pues, han fet que molts d'aquests no tingués sentit que sortissin allà mencionats. Hem pensat de posar-los perquè eren importants des de l'estudi per la resiliència, la meticulositat o persistència de la que ja hem parlat, l'experiència, no? Que es veu que hi ha un període després d'haver just començat com a delegat i abans de que ens cremem, pues que és un període, pues, que és especialment protector per la resiliència. Aspectes religiosos i de convivència, pues, es refereixen a això que tenim fora de la feina, pues, creences, a la xarxa social que tinguem, pues, també és un factor protector. Els esdeveniments traumàtics dins o fora de la feina afecten a la nostra capacitat de reeixir, no? I avaluar aquesta exposició a possibles situacions traumàtiques i per poder preparar respostes adaptades i proporcionades seria una proposta per tal d'intentar minimitzar els efectes d'aquests esdeveniments traumàtics. Les hores cara a cara amb delinqüents sexuals i casos perillosos també es demostren que afecten a la nostra integritat o a la nostra resiliència. Bueno, i ara ja serien les conclusions que faríem a partir d'ara, que ens fa ser més resilients. Pues la congruència entre els nostres valors i la feina que fem, aconseguir assolir els objectius marcats. Per això hem d'aconseguir també que aquests objectius siguin significatius, desafiants i accessibles. Els nostres companys, no deixar de donar-li la importància que tenen com a font primària de suport, pues això, ser conscients que de vegades no ho pensem, però
però quan tenim un company que ho passa malament, pues donar-li un copet a l'esquena i doncs, per preguntar-li com està, pues té efectes molt importants. Per la resiliència, per l'aprenentatge, per tot plegat. Una càrrega de treball adient, pues intentar pues que les regles, la rutina, pues intentar minimitzar-la el màxim possible i que, bueno, que les tasques siguin el màxim de variades possibles. Sentir-se valorat, pues sentir que tenim la confiança dels responsables alhora que unes expectatives respecte al rendiment importants, no? Que nosaltres també ens sentim orgullosos d'aquestes expectatives. Participar en espais de treball de forma transversal, no? Com seria la participació a la plataforma en la que tothom podem participar, tothom podem expressar el que sentim i el que tenim ganes de, pues, d'aprendre, de conèixer. I bueno, seria la segona. Altres conclusions, vull dir, que m'has tret de totes les aportacions, han estat les següents. El poder influir més en els resultats de l'organització, és a dir, tenir més impacte, que els delegats se sentin subjectes actius en la creació de protocols, perquè aquesta situació ens farà sentir més còmodes, vull dir, a l'hora d'aplicar-los. Nosaltres, vull dir, tenim l'experiència de l'atenció directa, de moltes entrevistes, d'un treball de camp quotidià, i pensem que, vull dir, que aquesta aportació, vull dir, enriqueix qualsevol protocol que es realitzi. Tenim l'experiència, per exemple, l'última i en la que vam estar va ser el protocol dels tractaments ambulatoris de deshabitació i la coordinació, que el protocol de coordinació amb els CAS. Vull dir, jo crec que hauria el fet que hi participéssim tanta gent va possibilitar fer aquestes jornades i facilitar totes les coordinacions que ara tenim, vull dir, amb els centres de tractament, és a dir, que ens sentim protegits. L'altre, mantenir un sentit de l'humor, i l'hem de mantenir per força, perquè si no amb aquest treball, vull dir, és un treball molt dur, darrere de cada història hi ha molt de patiment, patiment del penat, patiment de les famílies, situacions de delicte on penses també en la víctima i això també et crea patiment, situacions en què la persona, vull dir, en un bon procés, vull dir, pot reincidir i llavors, vull dir, el que és el sentit de la mesura ens ho sentim tots com un fracàs i hem de riure, vull dir, ens hem d'alliberar. L'altre, el compartir. Compartir és una de les frases que més ha sortit en totes les aportacions. I jo crec perquè, vull dir, el treball del delegat és un treball en el qual, tot i que està amb molta gent, és un treball en el qual se sent sol. Se sent sol, vull dir, davant d'una entrevista, se sent sol davant un informe, se sent sol quan fa la coordinació amb un referent i la cosa no va bé, no hi estàs, vull dir, els objectius, vull dir, que et pots marcar tant un i l'altre poden no coincidir i el fet de poder compartir això realment ajuda molt, et descarrega i et fa sentir més fort. Competència, fiabilitat, integritat de tots els professionals implicats en l'execució d'una mesura. I aquí en parlem de tots, dels delegats, dels coordinadors, de l'administració, de les entitats, dels jutjats, dels recursos sanitaris, dels recursos comunitaris, perquè tots els professionals, vull dir que ens ocupem del seguiment de l'execució d'una mesura des del moment que ens oficien des del jutjat, estem implicats i la competència d'un necessita la competència de l'altre, si no la cadena es trenca i llavors, vull dir, la situació es fa molt més difícil i el resultat en definitiva acaba sent negatiu, vull dir, per el nostre objectiu d'afavorir el compliment d'aquesta mesura. I finalment apostar per la formació continuada, el que comentava abans, vull dir, hem de continuar volent aprenent, perquè cada dia aprenem, i això és el que ens motivarà per continuar treballant. El fet d'avui poder compartir aquí en el centre d'estudis un altre cop tots junts, vull dir, aquest espai, no recordo que fa 8 o 9 anys per nosaltres el centre d'estudis era una cosa inimaginable, una cosa inaccessible, i el fet de que cada cop ens sentim més a gust dintre, vull dir, de
el centre de formació especialitzada del nostre treball, no? Del Departament de Justícia, realment penso que, vull dir, que l'hem d'aprofitar i agraeixo que ara finalment ens puguem sentir més part d'aquesta situació. Compartir espais de coneixement no jerarquitzats, com ara la COP, els protocols, els manuals de bones pràctiques. I finalment, les propostes de millora les hauríem d'elaborar tots plegats a través de la plataforma, a través dels entusiastes en les reunions d'equips, perquè la nostra línia de futur seria poder concretar estratègies que afavoreixin la resiliència del delegat, que ens afavoreixi a tots ser més resilients. I esperem de poder-ho treballar en la propera edició. Moltes gràcies per la vostra atenció.